Ja es poden comprar les teles per col·laborar en l'exposició subhasta que porta a terme la Fundació Privada Tutelada al Berguedà, que per segon any organitza aquesta proposta després de la bona acollida que va tenir l'any passat i que va servir per incrementar els seus recursos econòmics per ajudar les persones que tutelen. El mecanisme de funcionament és fàcil. Es compra un llenç en un dels establiments col·laboradors i es proposa qualsevol pintura, fotografia, punta de coixí, textos, treballs en fusta. Una vegada s'ha finalitzat el treball, es pot portar de nou a les botigues col·laboradores. El dia 8 de desembre s'obrirà una exposició i tothom podrà comprar els treballs al preu de sortida de 20 euros. Si més d'una persona s'interessa per un dels treballs, es farà una subhasta. Les teles es poden adquirir a Berga, a la impremta Casals i la farmàcia Montnou, a Gironella, Guaiquíria i Can Pasqual, a Porreig, Llibreria Montserrat, a la Pobla del Lillet, Dolors Fajula i a Guardiola de Berguedà, Merceria Neus. L'exposició es podrà veure a partir del dia de la patrona de Berga, Santa Eulàlia, al carrer Major de Berga, i estarà oberta fins al 21 de desembre.